Hola, què tal? Que un músic no sàpiga que Sant Cugat de Gavadons a un gavador és un músic tutor? Però a veure, un moment. La setmana passada no ho sabíem, però aquesta ja... Però a veure, un moment. A veure, un moment. No t'enfadis ara. No, no passa res. Ah. No passa res, Salvador, no m'enfado pas. No passa res. Però un músic tutor... o sigui, quina diferència entre un músic tutor i un músic intutor, per exemple, o destutor? Ni punyetera idea. Ah, perquè què vol dir que un músic sigui tutor? Jo sóc el professor tutor, què vull dir? Que faig tutoria? Què vol dir tutoria? Tens altres professors o que els hi no ho sé. Ja, és que no, clar, vull dir, és un pla... Això se sent molt a col·le. Avui tenim tutoria. Tenim tutoria. I han de xerrar de coses, però això no ho fan els delegats, no el Consell Escolar. Ja, sí. Però amb un músic tutor, perquè se sent, se sobreentén que el músic és professor. Sí. Perquè si no és professor, de què és tutor? De qui és tutor? Exacte. Com que la setmana passada seguíem amb paraules, continuem, perquè menjar-se un iogurt? Un iogurt, i tant, iogurt. Iogurt desnatat. Desnatat, un iogurt desnatat. Que ara hi ha iogurts d'aquests que no són iogurts, perquè si el suc no surt d'una vaca, no és llet. No és llet, és taladrina d'aquesta. Ara fan de moda aquestes llets que són com taladrina. Sí, llet de... Quina llet la vol? Llet de soja, llet de soja. Tu has vist mai un tio mullint una soja? Llet de vaca. Llet de vaca, vaca, d'aquesta... Avena. Avena no! Llet d'avena. Avena no! Aquí tenim un problema, perquè avena és cibada. Sí. Però cebada és ordi. Oi que sí? Dius que sí perquè calli? Sí, ah, vale. I trigo és ordi. Ai, trigo és blat. Ui. El sac i ben lligat. Per això mateix, llet que surti sí. d'una meta. Així no hi ha problema. Mama em fa mal el genoll. Però el genoll, sobretot. El genoll. És com això, com aquestes iaies que tenen dolor. O la iaia ha patit molt de dolor, però dolor on? A què? Perquè dolor muscular, dolor intern, dolor existencial, quina mena de dolor, que ho deien, això, les iaies. La iaia ha patit molt de dolor, I encara n'hi ha algunes que encara es diuen, Bona nit. És com arcalde. Aquest és el senyor arcalde. En canvi no dius la senyora arcaldessa. Ah, bueno, sí que ho dius, també. Alcaldessa. Anem a teatro. Teatro és com paella, també. Sí, teatro, exacte. Llumillo. No sé si l'hem dit abans, no. Llumillo o domillo, també he sentit jo. Domillo, que és com més engustipat, És com nombro o dumbro. Sí, fes una mica de dumbros, allò que estàs engustipat, fas un sopar a l'hivern, i dius, fes els dumbros tu del sopar. Que ara ja saps que hi ha unes aplicacions, perquè que això va de conya. Perquè saps que abans, quan feies un sopar, deies, porteu cadascú una cosa, i sempre hi ha un que porta el vi més barat que troba. Sí. D'aquesta manera, tothom porta de tot, i al final hi ha una aplicació que et diu quan ha de pagar tu. Si tu Sebastià, em pagues a mi no sé què, jo et pago tu no sé quantos, 11,3, i és collonut. Però un català, això és la felicitat. La felicitat absoluta. Saber que si les 11 fan d'umbros, a les 11 i 5 ja tens ingressat el que et mereixes, un català això, hòstia. I allà a la Gleva hi ha una eclèsia. Una eclèsia. Tan maca. Molt maca, ja s'hi van casar uns parents meus allà a la Gleva. Que això de Gleva és una altra cosa, però és lleig, el nom de Gleva. Una Gleva no és un esput de sang, una Gleva? Una Gleva, sí. Que si quan ets tuberculós esputes... O quan estàs molt refredat que treus aquelles coses. Aquells blandiblups que fan la gent, aquella espècie de... Sí, que és veritat, sí. I ara anem a buscar el bus, però abans anava a buscar el cotxe de línia. El cotxe de línia. El cotxe de línia de tota la vida. De tota la vida. A més, hi ha una cosa, hi ha un fenomen quàntic amb el cotxe de línia, per exemple, a Mollà. Jo havia agafat molt la línia de Mollà a Barcelona i passa per Sant Quirze Safaja. I amb la física de Newton a la mà no passen dos segalers per la carretera. Llavors hi ha un moment quàntic que és que ara no hi són i torna a sortir a l'altra banda. Saps com un forat negre d'aquests que ara jo entro per aquesta porta i surto com a arruga, per exemple? Doncs això passava allà també a Sant Quirze, perquè si no, no té explicació racional, això. Em vaig equivocar molt. Equivocar-se, i tant que sí. La gent s'equivoca molt. I la xumaneia la tenim embossada. La xumaneia. Has atrasat mai una xumaneia, tu, una xumaneia? Quedes fet una merda, sí. I t'ho deixen fet una merda, també. Sí. Si se t'hi cala foc... Però ara són molt nets, ara, els que... Però els bombers... No se t'hi cali foc, els bombers foten aigua per dalt i vagi on vagi, eh? I marxen. I deixen allà. No es compren. Ara s'escura xumanelles, ho fan bé. Els escura xumanelles, perquè tenen un aspirador... I te n'enteres. T'endrecen les revistes d'allà, el revistir del costat i tot, la llenya te la posen bé per mides, que anava a dir tamanys. Tamanys també és incorrecte. Mida. Sí, perquè haig de posar el cotxe al graig. El graig o graix? Graix. I, bueno, també algun altre com el Monedero. Monedero,
Moradero. Moradero, o la... com en deien d'allò? Allò que es portava aquí, com en deien d'allò que es portava aquí? També aquí? La ronyonera. La ronyonera, però això deu ser correcte, eh? Jo no sé per què ho portes aquí, els ronyons, no? Em sembla que hi ha una excepció que feia més referència a una tendència sexual, però bueno, és igual, no ho direm ara així, perquè som uns altres temps, ara. No cal. En fi, això no s'ho mirarà ningú. Quina mandra fot. A veure...